El CIR ha parlat certament de les noves tecnologies, sobretot de cara a l'anunci de l'Evangeli i la transmissió de la fe. Són tecnologies d'avui, modernes, les hem d'usar, les hem d'emprar per poder arribar a com més gent millor. I especialment els joves, perquè els joves això ho dominen. Els joves pràcticament, si no s'hi arriba a través d'aquest llenguatge, no s'arriba amb ells. S'ha vist la necessitat per poder anunciar l'Evangeli i que es faci un esforç per part dels bisbes, dels sacerdots, dels laics, dels religioses, de tots els agents de la nova evangelització per poder usar aquests mitjans, que a vegades ens costa una miqueta, però que hi hem d'entrar perquè ens poden ajudar moltíssim i ja poden ser molt eficaços de cara a la transmissió de la fe, que és el que ens interessa. El mitjà és aquest, el fi és donar a conèixer Jesucrist a la major part de gent possible. En castellano. El Sínodo ha hablado de las nuevas técnicas, de los nuevos medios de comunicación, de la charge, de la red, y realmente es algo que tenemos que entrar para usarlo y así anunciar a Jesucristo a todas las personas. Pienso especialmente, y el Sínodo así lo ha dicho también, o se ha hablado en el Sínodo, de los jóvenes. Los jóvenes usan estos medios y prácticamente si no se llega a través de estos medios, no se llega a la juventud. Los usan con mucha naturalidad, los usan como algo imprescindible para ellos, pues que en estos medios Jesucristo esté presente. Nosotros tenemos un tesoro, lo queremos ofrecer, todos los medios lícitos son buenos para poder comunicar ese tesoro al máximo número de personas posible.